tothom ja accepta el Servei Nacional de la Salut o un Sistema Nacional de la Salut. Aquest és un punt nou. ¡Gritad más! ¡Que gritáis poco! ¡Gritar! Porque mientras gritéis no mataréis y es buena señal. Ustedes que pueden, dialoguen, por favor. La idea seva, fonamental, de la sanitat universal, per mi va ser el principal llegat de l'acció política de l'Ernest. Hace tantos años que doy clases que les tengo que decir con toda franqueza que soy un profesor que me continúo considerando como un alumno. Quin és el treballador més explotat? El que no té feina, recordar-ho. De juny de 1977. Ernest Lluch resulta escollit diputat a les Corts encapçalant la circumscripció de Girona. Eren les primeres eleccions democràtiques després de 40 anys de dictadura. I avui, 43 anys més tard, Ernest Lluch s'ha convertit en el socialista més estimat, més recordat i més enyorat. Si parlem de la seva faceta política, és tan diversa com els seus interessos. De fet, si parlem de la seva activitat política, el primer que ens ve al cap és el territori, aquesta manera de fer política vinculada al coneixement del detall del territori, d'estar a peu de carrer. Ernest Lluch, ministre, i en aquest àmbit indissociablement pensem en la salut per tothom. Ernest Lluch, professor. Aquesta probablement va ser la faceta a la que més amor li va professar, i segurament també era perquè amagava un dels seus amors més grans, el del coneixement, el del saber. I finalment, Ernest Lluch, defensor de la pau, del diàleg i de la diversitat. Per això, avui és un orgull recordar Ernest Lluch i és un orgull formar part del mateix projecte polític que ell va defensar durant tants anys, el socialista, el que va ser casa seva durant tota la seva vida. El valor de l'Ernest Lluch pels socialistes gironins és el de ser un exemple de com i per què ens hem de dedicar cada dia a la política. El valor que ell va demostrar en la defensa de la democràcia, de la pluralitat i la llibertat de pensament i de militància en aquell inhòspit País Basc que ell estimava tant i tant. El valor de transportar la seva voluntat per l'excel·lència allà on va estar, a la universitat, al ministeri, en les seves actuacions diàries com a ciutadà. Tots aquests valors d'exemple que ens va transmetre com a conjunt de societat, però també pels socialistes gironins ens va regalar un valor molt important, el de la seva fidelitat, el de la seva defensa inflexible de la nostra democràcia davant de qualsevol que s'atrevís a intentar minar-la o laminar-la. Per nosaltres aquest regal, que l'atesorem i que el portem sempre amb nosaltres, és el llegat més important de l'Ernest Lluch per comarques gironines. L'Ernest era sobretot una persona extremadament generosa i treballadora, molt treballadora. I això va fer que Maià es convertís com una mica la meca d'allà on anàvem nosaltres a demanar-li coses i a saber una mica com veia ell el món. Però sobretot s'involucrava moltíssim amb els temes d'aquí. Jo he recordat més d'una vegada coses que ara em venen a la memòria, com la seva intervenció decisiva a l'hora
de fer una planta més de l'Hospital Sant Jaume d'Olot, després la capacitat que va tenir per reconduir un conflicte laboral de l'empresa Brutau amb després una cessió de terrenys del que serà el nou pla de Politger, el pla industrial, el polígon industrial, o bé la seva intervenció directa en què el pla de protecció de la zona volcànica que ell va aconseguir copiant literalment un informe que ja tenien fet per les taules de Daimiel en les Corts i que després ho vàrem traduir-ho aquí. Llavors ja no va ser necessari, però que ens va ajudar molt a desencallar l'assumpte. O bé coses més petites, com per exemple l'empresa Magem de les Planes, on la gent va aconseguir rebre les seves ajudes gràcies a això, o coses com, que et diria que va ser capaç d'anar vorjant fins que va aconseguir que s'obrís una carretera entre Massanet de Cabrenys i Costoja que passava d'un cantó a l'altre d'Espanya a França. Aquest era, com aquell que diu, la taula de peticions, però és que a més d'això ell no es quedava únic i exclusivament com allà allà rebent la gent, sinó que s'involucrava amb la gent. I jo recordo això, haver pujat i baixat amb ell més d'una vegada, anar a veure espectacles i coses culturals que es feien a Olot, o bé, per exemple, coses tan senzilles com allò de que anava a veure els partits de futbol de Maià i era capaç de posar-se en el comptador i anar canviant el marcador el resultat del partit. Vull dir, aquest és una mica el resum de l'Ernest. Generós, treballador i que s'involucrava amb la gent i era capaç d'ajudar a tothom. Moltíssimes gràcies per organitzar aquest acte i sobretot per donar-me l'oportunitat de ser aquí amb vosaltres i de poder compartir aquest moment. Un moment emocionant que, a més, l'única cosa bona d'haver-lo fet telemàtic és que puc ser a la sala que porta el nom de l'Ernest Lluch al Congrés dels Diputats, la sala Ernest Lluch. La sala de columnes també se la coneix. El seu bust està aquí fora i és un bon homenatge també per fer-li amb ell. Jo us parlaré de l'Ernest com a diputat, com a parlamentari. L'Ernest Lluch va ser diputat des de les primeres eleccions fins l'any 1989. En aquests dies en què tant parlem de reconstrucció social, de reconstrucció econòmica, i en què tant invoquem la necessitat d'acords i de consensos, és bo recordar que l'Ernest Lluch i els seus companys socialistes varen saber participar des del govern, però també des de l'oposició, en grans acords en moments de crisi. Les intervencions del jove catedràtic d'Economia i després portaveu del PSC al Congrés marquen amb precisió el desenvolupament de la crisi econòmica d'aquells anys, des de les discussions sobre la reforma fiscal de 1977 i sobre els pactes a la Moncloa fins als debats pressupostaris anuals, des dels debats constituents a l'aprovació de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya o des de la LOFCA al finançament local. Molts són els debats en els que ell va participar i on va deixar la seva empremta. La veu i les posicions de l'Ernest Lluch varen trobar lloc i varen deixar aquesta empremta en totes aquestes qüestions, tan properes a la seva formació econòmica i a la seva trajectòria política de reivindicació de la llibertat, del progrés i de l'autonomia. Abans de ser el ministre que impulsaria les bases del nostre sistema sanitari, vàlides encara 30 anys després, l'Ernest Lluch va ser el diputat dels socialistes catalans que va participar en els acords constitutius de la democràcia per la que havia lluitat des de les universitats de Barcelona i València. Més enllà dels debats que li eren propis, els seus anys de diputat deixen constància de la seva curiositat i el seu interès per molts altres temes. Des de les premonitòries reflexions durant el debat constituent sobre el sufragi dels estrangers fins a la intensa participació en les discussions sobre el Sàhara, per exemple. La seva trajectòria posterior d'impulsor del diàleg i l'acord com els instruments fonamentals per resoldre els conflictes, diàleg i acord possibles només des de la fermesa en els seus valors de llibertat i convivència integradora. La seva defensa dels valors democràtics i de la capacitat integradora del diàleg són avui un llegat a l'alçada de la seva tasca com a ministre. Però com a diputat, l'Ernest Lluch va prendre part en un congrés dels diputats que per a ell va ser la millor escola precisament per a aquest diàleg
pel debat i per a la importància de l'acord i el consens. Perquè el diàleg i el compromís en la vida de l'Ernest Lluch no eren paraules buides ni il·lusions inassolibles, sinó instruments diaris per assolir objectius i convertir-los en realitats, fossin els acords a la Moncloa, la Llei General de Sanitat o la convivència pacífica a la nostra societat. M'agradaria molt pensar que els nostres parlaments, i especialment el Congrés dels Diputats, són encara el lloc per a persones com l'Ernest Lluch, amb projectes de convivència i progrés, i disposades a la fermesa i els acords necessaris per dur-los a terme. Més encara, necessito pensar que fora del Congrés aquests valors i aquestes demandes són presents i tenen la força necessària per impulsar a tots els nostres representants polítics. A la nostra societat ens devem. Gràcies, Ernest, pel teu aprenentatge, per la teva llum. L'últim alcalde socialista de Figueres, Joan Armenguer, va recordar la figura d'Ernest Lluch en el seu llibre Ernest Lluch i l'economia de l'Empordà. De fet, professava un amor profund a aquestes terres i això el va portar a tenir també un coneixement molt profund de l'Empordà. No debades, a Figueres, hi ha dos espais públics que recorden la seva figura, la plaça Ernest Lluch i el centre d'atenció primària Ernest Lluch. Hem de recordar que gràcies a ell com a ministre de Sanitat es varen incorporar més de 7 milions de persones al servei públic de salut, varen tenir la salut assegurada i això va ser el 25 d'abril de 1986 gràcies a l'aprovació de la Llei General de Salut. Hi ha dues dimensions d'Ernest Lluch que és pertinent recordar. La seva dimensió de ministre de Sanitat, el seu llegat, el llegat d'un sistema sanitari universal, gratuït i públic per tots els espanyols, un veritable gir copernicà en el sistema sanitari que va capitanejar ell, amb la Llei General de Sanitat de l'any 86, amb uns principis rectors que encara avui inspiren el sistema sanitari espanyol, que s'han d'anar actualitzant però que són uns fonaments amb una clarividència que avui encara 40 anys després, gairebé 40 anys després, sorprèn. Ministre Lluch, amb un llegat que avui a més som capaços de posar en valor amb tot el seu abast en el context d'una terrible pandèmia que estem sofrint. I hi ha l'Ernest Lluch socialista, el company de partit, la persona curiosa, la persona de conviccions, de profundes conviccions socialistes, persona dialogant, la persona que concep la política com una confrontació d'arguments i de propostes per arribar a un consens mínim entre la societat, i la persona que la intolerància, el terrorisme, cega la vida en un moment d'una enorme capacitat d'ell per seguir aportant coses al projecte socialista. Jo vaig tenir ocasió de tractar-lo en l'àmbit en el context del partit, com a company de partit, i també vaig tenir ocasió de tractar-lo com a alcalde de Barroca. Ell presidia un jurat d'un premi de memorialisme popular, també per un altre company del nostre partit, Romà Planes, una idea que ens va donar Raimon Obiols, i aquest tracte personal que vaig poder tenir amb ell com a alcalde de Barroca em va impressionar pel rigor, un home absolutament rigorós en la puntualitat, en saber exactament què s'esperava d'ell, com havia de fer-ho, en la curiositat sempre infinita que tenia per tots els temes i en el trasllat, en el tracte personal amb ell d'uns valors autènticament socialistes i socialdemòcrates. És molt pertinent recordar en el context d'avui, on una altra vegada la protecció de la salut passa a ser una prioritat absoluta i on també, en un altre context, la capacitat de refer consensos, de retrobar-nos els catalans, també és una altra prioritat. La figura d'Ernest Lluch és especialment inspiradora, i és molt pertinent, per tant, que el partit, el conjunt de companyes i companys, el recordem avui i fem present a les noves generacions el llegat immens d'Ernest Lluch. Som a Sant Feliu de Guíxols, un municipi amb qui Ernest Lluch tenia dos nexes.
Un primer, l'admiració que sentia per Salvador Albert i Pey, diputat com ell, però de principis de segle, i un gran defensor del Surés i qui va aconseguir la carretera que connecta Sant Feliu de Guíxols amb Tossa de Mar. I per l'altre, l'amistat que l'unia en Josep Vicente, alcalde socialista a Sant Feliu de Guíxols, qui el recorda amb una frase que ho diu tot: no hi ha intel·ligència sense risc. D'ell en recorda aquesta definició i també les llargues converses que vam mantenir aquí a Sant Feliu. La tarda del dia que el van matar, l'Ernest Lluch estava fent classe d'un curs de doctorat a la Facultat d'Economia i Empresa i això va ser l'última cosa que va fer. Va sortir del pàrquing de la facultat i se'n va anar a casa. El van matar al pàrquing de casa disparant-lo per l'esquena. Va caure abraçat als apunts que portava. En aquella època, a més de l'assignatura de doctorat, feia una assignatura de la llicenciatura d'Economia al segon semestre, Història de les Doctrines Econòmiques. Era molt estimat pels seus alumnes, se'n preocupava. La seva mort va colpir a tota la facultat. L'Ernest Lluch era un professor molt estimat i respectat per tota la comunitat UB. Actualment, la Sala Graus de la Facultat d'Economia i Empresa porta el seu nom i a la Torre 2, la seva, hi ha una escultura en record seu. L'Ernest Lluch es va llicenciar en Ciències Polítiques, Econòmiques i Comercials a la Universitat de Barcelona amb Premi Extraordinari de final de carrera l'any 1961. Primer va ser professor ajudant a la Facultat de Ciències Polítiques i Econòmiques de la Universitat de Barcelona. Va ser expulsat de la Universitat de Barcelona el 1966 per raons polítiques. La seva tesi doctoral li va dirigir el doctor Fabià Estapé, que després va ser rector de la Universitat de Barcelona. L'any 1970 va guanyar una plaça de professor agregat funcionari a la Facultat d'Econòmiques de la Universitat de València. Després va venir la seva etapa de diputat socialista a Madrid des del 1977 al 1989 i de ministre de Sanitat i Consum del 82 al 86. Finalment, va ser catedràtic de la Universitat de Barcelona el 1986. Com a anècdota personal, recordo que quan venia a veure el rector i amic Antonio Caparrós ens trobàvem a la barra de la Valenciana, que estava ubicada al xamfrà Aribau Gran Via, abans de traslladar-se a l'actual ubicació. A la barra petàvem la xerrada, jo prenent un tallat i ell una horxata. Sempre eren converses molt interessants i enriquidores. El brutal assassinat de l'Ernest Lluch el 21 de novembre va causar un gran impacte en la societat catalana i a la Universitat de Barcelona. El 24 de novembre, més d'1 milió de persones ens vam manifestar al Passeig de Gràcia de Barcelona per condemnar l'assassinat de l'Ernest. A la manifestació, encapçalada pels presidents de govern de Catalunya i Euskadi, Pujol i Ibarretxe, i pel president del govern espanyol Aznar i del líder d'oposició Rodríguez Zapatero, la periodista Gemma Nierga va pronunciar una frase dirigida als governants: vostès que poden dialoguin. Segur que ara l'Ernest Lluch diria el mateix: vostès que poden dialoguin. En aquesta commemoració dels 20 anys de l'assassinat de l'Ernest Lluch, la Fundació Ernest Lluch, hem recollit durant molts anys tot el seu llegat, perquè com a intel·lectual, com a professor, com a escriptor, com a divulgador, té una vida molt plena i molt aprofitable de cara al futur. No només volem conèixer el passat, sinó el futur. En aquest sentit, deixo a part el tema de la sanitat, que és un dels que ens hem fixat. Hem molt recollit tot allò que va dir, tot allò que va escriure, i per tant aquesta tasca de professorat, i sobretot en aquests moments el que volem també és fer veure fins a quin punt una de les característiques fonamentals de la seva personalitat va ser la promoció del diàleg, de que els problemes socials, polítics d'altre tipus s'han de resoldre a través del diàleg. Aquest record jo crec que ens hauria de servir en aquest moment en què també el diàleg és tan necessari.
Ernest Lluch va ser una persona sempre compromesa amb la diversitat i això significa un respecte profund i una estima per tots els éssers humans. Aquí on som avui, a Maçanet de Cabrenys, va aconseguir l'adequació i arranjament de la carretera que connecta amb Costoja i amb Sant Llorenç de Cerdans. Aquesta carretera uneix les dues Catalunyes i és que on tothom hi hagués vist una frontera, Ernest Lluch hi va veure la possibilitat d'obrir aquesta connexió, les vies de diàleg. Se cumplen 20 años del asesinato por ETA de Ernest Lluch, un excelente socialista, excelente compañero y amigo. Es un momento para recordar a un político de una talla impresionante, culto, intelectual, siempre abierto al diálogo, deseoso de conocer gentes, de analizar problemas para buscar soluciones, un constitucionalista convencido, federalista también, un hombre puente, un hombre de diálogo que tanto trabajó por conseguir la paz, por acabar con el terror aquí en Euskadi. Hombre ejemplar, honesto, humilde, buen, excelente tertuliano, pedagogo, hombre que explicaba bien los problemas a la ciudadanía, cercano a la gente, un hombre que en estos tiempos de turbulencias, de confusión, de ruido de confrontación sería muy necesario para España, para afrontar soluciones, los retos del siglo XXI, las transformaciones que tenemos pendientes y para también abordar algún día la reforma de la Constitución. A Ernest Lluch yo le echo mucho en falta y además mucha gente le quería y le seguimos queriendo. Som a casa de l'Ernest Lluch, a Maià de Montcal. Ernest Lluch, una persona amb amplíssim coneixement, amb una curiositat infinita que l'aplicava a la política i en favor del bé comú. El professor d'Història i d'Economia que ens portava de manera recurrent a comarques gironines on vivia i estimava. El polític amb majúscules que va aconseguir que la sanitat pública i de qualitat arribés a milers de persones. De fet, això també el vinculava a terres gironines, en aquesta acció política territorial que tenia del detall d'accions concretes amb aquestes persones i també amb desenes de municipis on va poder aplicar l'acció política i la seva ajuda. Per tant, ens trobem en terres catalanes, en terres gironines, que ens parlen d'aquest compromís amb milers de veus diferents i d'una persona que sempre va defensar la pau, el diàleg i la diversitat que es demostra amb aquests milers de veus que van connectar amb Ernest Lluch a través de l'acció política. I estem al costat d'aquesta noguera on la seva filla ens explica que Ernest Lluch hi passava hores llegint, parlant, conversant. I ens és tan grat com emocionant recordar avui Ernest Lluch al costat d'aquesta noguera on tantes hores hi va passar. Què tal? Molt bé. Com va tot? Bé. No tinc dret a queixa. Pues escolta. Sí, no, molt bé. Mira la Mel, mira la nostra gata. Tu ets de gats, no? És la caseta estimada del pare. La veritat és que aquí va ser molt feliç. No, pel pare no va ser dolorós. Ell va fer el que havia de fer. Sobretot va fer una cosa importantíssima, la Llei General de Sanitat. La seva missió era aconseguir que tota la població
tingués com a mínim un mínim garantit en qüestions sanitàries. Tot això va facilitar i va ajudar moltíssima gent. Gent que no tenia recursos per pagar-se un metge particular. Clar, és un gran canvi. Jo crec que un cop va ser molt esgotador per ell, Sí, ja ho explica, perquè hi va haver-hi batalles amb els col·legis de metges, amb les farmacèutiques, amb la pròpia administració pública. I amb alguns metges molt particulars que li va costar. I en canvi probablement era la persona més adequada per fer una reforma forta com la de la llei de sanitat. Clar, venia potser des de fora i tenia un punt de vista molt més objectiu. Més obert també, curiosament menys ideològic i més pràctic, perquè ell era una persona, més que d'ideologia tancada, de valors molt profunds, no? I llavors s'havia de fer la sanitat per tothom. Ell era un reformista. Ell el que volia és el progrés de la societat, la millora permanent. Quan vam anar a la presa de possessió del Salvador Illa, vam fer la processó per veure la taula del teu pare, que encara la guarden i que el Salvador ara se l'ha posat al despatx. No? Va fer amics entre els treballadors i van ser els treballadors qui van voler conservar la taula que havia utilitzat ell. Quedes com dient, quin detall, no? La persona que organitzava el Ministeri, clar, a mi em coneixia aquesta senyora perquè hi era, quan el pare era ministre, havien passat molts anys, i quan em va veure és que es va emocionar. Vull dir, clar, sempre cada família troba a faltar els seus, però el Lluc era família de molts. Bueno, jo a vegades havia pensat, sí, et diuen que és economista, però sembla més aviat un historiador, sembla més aviat un home que recupera coses desconegudes pels altres, no? Per exemple, ell va trobar la primera vegada que surt la paraula federal en una de les antigues constitucions de Catalunya, no sé si és del segle XIV o XV, però de saber el que hi ha darrere de les coses, de tenir els detalls. Clar, de trobar, a veure, això és així, vale, però què hi ha aquí darrere? Amb el darrere podrem saber per què el davant és així. I el mèrit d'una persona que precisament el que demanava era diàleg, el que demanava era entesa. Quan va estar a València també es va comprometre fins al capdamunt, i allà també va muntar el lío. Allà va ajudar a coordinar els socialistes, tenia la relació i la discrepància també amb en Fuster, però era una cosa constructiva, positiva. Jo crec que ell ho sabia, perquè això ho vaig saber a posterioritat, que havia rebut una carta. Havia rebut una carta per Setmana Santa. De l'any anterior, em sembla, o sigui que més o menys va passar any i mig des que va ser amenaçat fins que el van assassinar. Quan ens va passar això va ser terrible, no? I ell tenia unes idees molt, com deies abans, molt profundes, però, i segur que les seguiria mantenint, segur que intentaria fer de pont, seguríssim. Per tant, hi ha coses d'ell molt precursores, i jo crec que a l'atrevir-se a pensar, a l'atrevir-se a conèixer, a l'implicar-se, al voler no parlar per parlar, sinó parlar després d'haver estudiat i haver conegut, realment és el que definia l'Ernest i segueix sent el que necessitem avui. Jo recordo una de les imatges més fortes segurament que tenim, és quan en un míting al País Basc els de Ribatasuna el volien boicotejar i cridaven. I llavors l'Ernest li va sortir, perquè ell també tenia cuidado, tenia una força, i va dir, estoy contento porque ahora chilláis y no matáis y esto es muy bueno, perquè realment era una època de treva. Jo aquestes imatges no les coneixia, jo el pare mai l'havia vist amb el nerviosisme aquest que té i amb aquests crits, no l'havia vist mai, familiarment no ho havia vist, personalment, vull dir, ningú, em van xocar i encara em xoquen, perquè per mi no és el pare. I se li van acostar i li van dir, tens tota la raó del món, tal com has dit tu, ara estem en treva i no et matem. Diu, però ves al tanto si mai s'acaba la treva. I veure com alguns amb els que vols parlar i vols trobar un punt d'encontre, els mateixos t'amenacen, és que ha de ser, i mantenir la teva idea. És que això s'ha de tenir una fortalesa interior bestial. I llavors li deien, bueno, però vostè continua anant al País Basc sabent que hi ha això. I ell deia, com podria deixar d'anar-hi, no?
D'alguna manera era també el seu compromís, la seva... Ell ho sentia com un deure. Reps un suport, si més no moral, o sigui, no només moral, perquè et dono un suport des de Barcelona, no, és que també estic aquí amb tu, i mira, si reps tu, poder rebre jo al teu costat. Admirava molt en Tarradellas, la gent que havia estat capaç de mantenir uns ideals i una fermesa al llarg de tota una dictadura, i el tenia per un gran polític. Ell era una persona profundament catalanista, profundament, però també volia, precisament perquè el catalanisme pervisqués, que fos una cosa molt extensa, molt oberta, molt acollidora, que mai no es pogués dividir per raó de llengua o de procedència. Era una de les seves obsessions, no? I jo crec que amb això tenia molta raó. Ara hem vist recentment, doncs, quan les qüestions, diríem, d'identitat divideixen, afebleixen. I, curiosament, també tenia un respecte amb en Pujol, tot i que no s'entenia pràcticament amb res, però tenia un respecte personal. Tenien un respecte mutu. Alguna coseta hi havia que no la sé, però es respectaven. I ho deia, inclús podíem dir que amb algunes coses, el dia que falti el Pujol, el catalanisme tindrà una sacsejada. Ostres! I bueno, i aquest any no el podrem recordar com cada any, això de la pandèmia aquesta horrorosa, però per això també m'agradava que féssim aquesta conversa aquí i poder anar al cementiri i deixar-li una rosa i que sàpigui que un any més el recordem i l'estimem. Sí, segur. Moltes gràcies per venir a fer-ho. Mentre el recordem, el fem viu també, no?